tenint en compte que hi ha grans beneficis, que estem parlant d'un tema de drets fonamentals, més que mai el compliment d'aquesta llei Eh, no pot ser voluntari i malauradament el que estem veient és que de moment Endesa i Gas Natural l'única llei que estan complint és la del mínim esforç. Així que fem una crida un cop més a que s'asseguin se a la taula, que tanquem convenis pel bé de l'interès general de tothom i que ens estalviem no, expedients sancionadors, que no és el que vol fer aquesta administració, però si no hi ha resposta la nostra obligació, insisteixo, és donar compliment a aquesta llei. Les respostes que hem tingut és, en primer lloc, de no reconèixer la llei 24-2015 i fer petits retocs, diguéssim, al protocol vigent des del 2014. Per això, per nosaltres, no és acceptable i, per tant, emplacem diguéssim, a continuar treballant, però a dir que hi ha coses que no són voluntàries i que com no són voluntàries actuarem en conseqüència com a Ajuntament. Estem treballant en la generació d'aquesta sobirania energètica per part de la ciutadania, de la construcció d'un nou model energètic que ens permeti plantejar la transició energètica que requereix la nostra ciutat, però sobretot que garanteixi, no, que tinguem instruments que ens garanteixin uns consums suficients i necessaris per a tothom, justos.